Quan ens hem de confinar i quan aïllar? Quina és la principal diferència? Rentar roba diàriament ajuda? Bueno, la persona confinada en general és aquella que està o pendent d'una PCR o la seva PCR és negativa, però ha sigut un contacte estret i, per tant, el tenim a casa per tal de tallar el brot. La persona aïllada és aquella que és positiva i, per tant, o té símptomes o pot desenvolupar la malaltia i aquesta sí que la tenim doncs, a casa, amb una estança ventilada, en el cas de pediatria, doncs, amb un cuidador i que doncs, hem de mantenir una sèrie de normes respecte a la roba, respecte als estris que utilitzem, el rentat de mans, les mascaretes, les distàncies i hem d'intentar no que no surti de casa, sinó, si és possible, que no surti de la seva habitació. Quants dies dura la quarantena? La quarantena sempre serà de 10 dies, que és el període d'incubació i de contagi. Es fa el PCR a tots els alumnes si hi ha un positiu de Covid? S'ha de fer la PCR a tots els alumnes que formin part del mateix grup bombolla del nen que ha donat positiu a Covid, no a la resta d'alumnes de l'escola. Hi ha algun servei que s'encarregui de subministrar menjar i altres necessitats en el cas que tota la família estigui confinada? Sí, normalment els casos s'avaluen de forma individual, però sempre que un infant hagi de fer una quarantena o un aïllament i sigui vulnerable, valorem entre tot l'equip i ens posem en contacte amb l'Ajuntament del municipi i activem els serveis socials.